Coordinar els bastons amb el ritme de caminar és l'únic secret per practicar la marxa nòrdica, una activitat esportiva que en els darrers anys ha anat a l'alça i que també es pot fer a Barcelona. Si feu la força amb el braç estirat, i ho podeu provar, fareu pectoral, tríceps i també treballareu dorsal. Doncs és un treball molt més equilibrat que ens permetrà fer força durant molta més estona. És un esport complet en el qual es treballa el 90% de la musculatura. Utilitzant els bastons de forma activa, aconsegueixes activar tota la part superior del cos i ja veus que es fa servir per temes de correcció postural, per dietes, complement de dietes, per perdre molt pes. És una activitat molt completa, al mateix temps és molt social, ens permet sortir per aquí, per Collserola, desconnectar durant dues horetes. La marxa nòrdica es va iniciar als anys 30 a Finlàndia, quan els esquiadors de fons aprofitaven l'estiu i la tardor per entrenar a través de fer excursions amb bastons. Amb els anys ha anat guanyant adeptes, inclòs a les grans ciutats. La clau és agafar el ritme. Els primers dies són durs perquè no estàs acostumbrat, te empieza a doler tot, no sabes bien cómo moverte, cómo coordinar los brazos y todo. Pero cuando llevas unos días haciéndolo ya va mejor, porque ya dominas más, eres más autónomo y lo haces mejor. Des del primer dia que ho vaig provar, pues fabulós, sí, molt bé, molt bé. Llavors, a part que disfrutes, després ja l'ambient, vull dir, tot el grup, són gent molt, vull dir, diferent, no? I t'enriqueixes molt perquè vas parlant i vas comunicant amb la gent. Collserola, el Passeig Marítim, el de Sant Joan i fins i tot la Diagonal són llocs on es pot practicar la marxa nòrdica a Barcelona. Només calen uns bastons especials i tenir ganes de caminar a fons. Thank you.